La plataforma ciutadana Riuada Solidària de l'Espluga de Francolí ja ha concedit els primers 50.000 euros d'ajuts. En aquest cas, es repartiran entre 5 negocis del municipi afectats per l'aiguat de l'octubre, que rebran cadascun d'ells 10.000 euros per pal·liar els danys patits ara fa mig any. Se'n beneficiaran els projectes de recuperació presentats per al celler Rendé Masdeu, Drac Actiu, Serveis Funeraris Funaconca, l'hostal Restaurant Les 17 Fonts i el restaurant El Celler. L'altra meitat dels fons benèfics, gairebé 58.000 euros, es distribuiran entre les altres línies d'ajut que estan aturades temporalment per l'actual situació d'excepcionalitat pel coronavirus. L'activitat econòmica s'ha disparat a causa del coronavirus i llavors doncs, per això vam decidir prioritzar aquesta línia d'ajuts. Des de la Riuada Solidària esperem que aquests diners serveixin per intentar recuperar la normalitat el més aviat possible i tornem a agrair una altra vegada a totes les persones que van fer possible la recaptació dels fons.